A sa casa de Montroi m'esperen Mariola i la seva gata Paris. Hola, ¿qué tal? Hola, puc passar? Claro, passeu. On tens la gateta? Paris està per ací, està en el comedor, està més tranquil·leta. I quant de temps té ara? Ara té 2 anyets i mig. Paris? S'ha amagat, és molt tímida. Mariola busca Paris amb delicadesa, sense alçar la veu, perquè la seua és una gata molt especial. Sí, la veritat és que sí. Sempre la tractes amb molt de compte, veritat? Sí, amb molta calma, amb els mimitos, sobretot això, amb molta calma. Paris, esta preciosa gata persa, té una malaltia molt greu de naixement. Paris va néixer en una camaeta on tots els germanets van néixer bé i en una de les revisions que se li feien se li va detectar el problemeta. En Guamipi coneixen bé el cas de Paris, perquè fa 2 anys vam seguir el seu procés d'adopció. De fet, en aquella visita al veterinari nosaltres hi érem presents. Després de fer-li totes les proves, fins i tot Àlex estava trist quan li donà la notícia. Han vist que té una malaltia congènita, que es diu una hipertròfia ventricular, que la conseqüència principal és un acurtament de la vida del gatet. Han passat 2 anys i ara Mariola recorda aquell diagnòstic. La veritat és que va ser un poquet trist perquè quan tens un animalet esperes disfrutar-lo moltíssim, moltíssim i gaudir d'ell. Podia haver-se fet arrere, haver adoptat un altre gat, però es va quedar en Paris. Vaig decidir quedar-me-la per a poder fer-me càrrec d'ella i cuidar-la i tractar-la el millor possible. Mariola ens explicarà de seguida com han sigut estos anys en Paris. Hauran valgut la pena? Va detectar un soplo. Entonces se necesitaba una medicació, un tracte especial i unes revisions. Paris, la gata malalta del cor, és una criatureta molt especial. Mariola la cuida com una filla. La veritat és que és molt carinyosa, però moltíssim. Sí que és de veres que, pese al problemeta que té, es queda un poquet ausent. És especial. Té una xicoteta deformació en el que és la boqueta. Això el que li fa és que segrega un poquet de saliveta, llagrimeja i, sobretot, això es queda molt ausent. Es perd un poquet. I, sobretot, necessita molta tranquil·litat. Qualsevol crit o soroll fort li pot causar una crisi. I a voltes no fa falta ni això. Moltes voltes se fica darrere una porteta, es desorienta i no sap exactament què és el que està passant, o igual ha tingut algun episodi d'alguna crisi, que es fica molt nerviosa. Estos ataquets tenen Mariola prou preocupada i sempre vigilant. Fa uns dies, per exemple, es va espantar prou. Res, estàvem així en el sofanet i en segons va tindre una xicoteta crisi on ella realment intentava amagar-se, perquè quan estan malaltets sempre intenten amagar-se, que en qualsevol moment podia tindre una crisi més forta en la que, ja... Res, no la canviaria per res del món, ni per ningú. Està angoixada per la salut de la seva gata. Anem a portar a Paris, a la revisió, en Alejandro. Anem a fer-li unes proves, una revisioneta, a veure què tal. Què tal va ser coret? Perquè la crisi de l'altre dia pareixia greu. A veure si va ser un sustet, res, esperem que no siga res. Tractes Paris amb una suavitat i un amor que em tenen impressionada. Vaig amb tu i espere que tot estiga bé. Mariola se'n va cap a la clínica de Real amb Paris dins de la cistella de transport. Àlex coneix el cas molt bé. Li tracta la malaltia del cor des del primer moment. Buenas, Mariola. Hola, Alejandro. Com estem? Bé, si portem a París per a la revisió. Sí, però està bé, ha tingut algun problemeta? Va tindre un episodi de crisi la setmana passada. Ja feia temps que no li entrava cap. Passem i li peguem una visteta. Passa. Fa uns dies la gata va tindre una crisi prou greu. Anem a veure què li passa a París, no? Conta'm, què li passa l'altre dia?
Vale, res, ella estava tranquil·leta en el seu sofanet i comença a ficar-se nerviosa, a fatigar-se, a tirar un poc més de saliveta, més de lo normal. I ningú susto. No, estava completament tranquil·leta en el sofanet. Tranquil·leta. La medicació la duguem al dia. Sí. Pues anem a veure-li ixe cor. Àlex, amb una condició com la de Paris, un atac pot ser fatal. A veure, l'enfermetat de Paris, tot el món pensa que pot morir d'un infart del cor, però no és realment un infart. Els gats tenen un sistema arterial en el cor que li permet no tindre infarts o si és molt raro. El problema que té és que el cor se descompensa i deixa de bombejar bé la sang i quan comença a bombejar mal és quan dona aquesta sintomatologia. Si això en el temps comença a fer-se molt freqüent, és quan el cor pot deixar de treballar. I això és el que no volem que passe. Doncs, Mariola, tindrem que fer una revisió altra vegada completa del cor, a veure si l'enfermetat ha evolucionat i n'hi ha que añadir més medicació. Revisió completa significa proves i més proves. I recordeu que l'estrès és fatal per a Paris. És superimportant fer les proves el més ràpid possible, perquè en un problema del cor els gats se fiquen molt nerviosos i pot tindre una crisi. A real, l'ecògraf ens dona la clau sobre l'estat del cor de Paris. Vinga, Paris, porta't bé, que s'està veient molt bé. Així, Mariola, el que estem veient és que la insuficiència cardíaca que té la gateta ha augmentat un poquet. Augmentat. No el suficient com per augmentar la medicació, però sí que poden començar a aparèixer més ataquets. Males notícies una volta més. Però Mariola és forta. Quan va adoptar Paris, Àlex li digué que duraria poc i ja li han guanyat 2 anys al pronòstic. L'enfermetat va avançant, això és irremediable, però n'hi ha que pegar la vista enrere i veure la poca esperança que teníem. Ella ha viscut 2 anys, està vivint molt bé i el que n'hi ha és que anar augmentant aquestes xicotetes medicacions que ella necessita perquè dure encara molt més. Entonces, Alejandro, creus que li pot tornar a entrar una crisi en poc de temps o...? El que n'hi ha que evitar és que aquestes crisis se retrasen el màxim possible. Jo crec que les pautes d'una vida tranquil·la i la medicació ho estàs aconseguint a la perfecció. Luego no espere jo que l'enfermetat empitjore de manera ràpida. Entonces, quanta esperança de vida continuem igual? Si els rinyons aconseguim controlar-los i no comencen a fallar, no té per què reduir-se l'esperança de vida. Evidentment, si no estiguera tan ben cuidat, Paris no haurà plegat avui a estar així. Entonces, començar a tractar els rinyons i tindre més cuidat en casa que ella estigui prou tranquil·leta perquè pugui continuar vivint bé. Ixe és el seu objectiu, guanyar temps i vida juntes, com sempre des que va adoptar a la gata ix de la clínica preocupada. La veritat és que sí, però sobretot alegria i felicitat, que és el que ella ens ha donat també en part a nosaltres. I tu, per descomptat, continuaràs cuidant-la com a una filla. Supos que sí. No cal afegir-hi més. Molta sort!